A l'escola ens han donat el paper de la donació de sang. Surto amb els meus amics. Hem quedat per anar a casa a jugar unes partides a la Play. Hem arribat. Obro la porta de casa. Veig a la mare que està jugant a la Play. Hola, mare, mira. M'anirem uns amics a jugar a la Play. Bona tarda. I també fem una casa del col·le. Li dono el paper de la donació de sang. La mare recorda la campanya de l'any anterior. Li pregunto quanta gent va donar sang l'any passat. Va ser l'any passat? 83 persones entre matí i tarda. Em pregunta, quanta sang té una persona? Recordo que a l'assignatura de Ciències ens han dit que aproximadament són uns 5 litres. La mare fa la reflexió de falta sang, si tothom em pogués donar una miqueta. M'ha dit que aquesta vegada anirà a donar sang per la tarda. M'ha preguntat per què es fa la campanya i jo li he dit que és per fer un bé. Però quanta sang humana hi ha a Catalunya? A buscar els litres de sang que hi ha a Catalunya. A l'Anuari d'Estadística de Catalunya hi ha el recull de la població de Catalunya a 1 de gener de 2019 per sexe i grups d'edat. La població de Catalunya a 1 de gener de 2019 entre 0 i 4 anys hi ha aquesta quantitat de litres de sang a Catalunya. Les persones entre 5 i 10 anys tenen uns 3 litres de sang aproximadament. Entre 5 i 10 anys tenim aquests litres de sang a Catalunya. Les persones entre 10 i 20 anys tenen uns 3,5 litres de sang. Tenim aquesta quantitat de litres a Catalunya. Les persones entre 20 i 60 anys tenen aproximadament uns 5 litres de sang al cos. Les persones amb més de 60 anys tenen uns 5 litres de sang. El total de litres de sang a Catalunya és aquesta xifra, més de 34 milions. Juguem amb els meus amics al Fortnite. Una persona. El profe ens ha dit un